preocupi, no els penso interrogar sobre les seves fantasies sexuals, no. Això va quedar enrere. Ja s'ho faran. Que sostenia sobre els seus genolls, recolzat entre els plecs del vestit. El nen Jesús! Del casú! I en aquell moment, Checo Angelieri es va despertar. Crec que vostè posseeix una rudesa fràgil. Sí. Potser tingui raó. Jo he pintat de colors les parets del Parlament. He fet conferències sobre comunisme als Estats Units. Però quan el camarada Lenin va morir, milers d'obrers van recitar de memòria el meu cant de dol a les seves dones. I ara diuen que les meves obres no són per a les masses, que els obrers i els camperols no les poden entendre, que no val la pena que les entenguin! Caminar, volar, sí. Travessar, rodar, el món comprovar! Mentre recito, la gent alça els braços i em maleeixen i maleeixen la meva mare! Quina puta! Quina puta mare que et fa parir! Imbècil, però! Era això el que volies! Estúpids! Fala, Botuís. Què? Sempre que un austríac pogués assumir tal responsabilitat. Quan va arribar a Santarém, Fernando Pessoa va agafar una carrossa. El conductor era romanet, grassó i amb el taix de metge. Un borratxo. Perdoni, vostè sap on és una casa solitària i emblanquinada? És la casa del senyor Caello. I tant que la conec. La conec molt bé. És la casa del senyor Caello. Madrid! Si a bonga, papà, si a bonga. Pensi, per exemple, en aquell txec que escrivia en alemany, com es diu? El de l'Escarbat. El Kafka. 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 Kafka, sí. El de l'Escarbat. De nens o de pertorbats.